La femella del grup menja mentre els mascles guarden el territori. És veritat. És una nimfa. És una nimfa. Ens veiem demà? Sí, hombre. Vale, va. Hòstia, que tinc molta feina. Ja La Eva hará lo que yo digo. Tinc examen divendres, història. Ah, ¿Tú sí? tienes examen? Pues sí, mira, trozo de... Carne. Un trozo de paper. De caca. Trozo de caca. M'han dit tros de caca. T'han dit tros de caca. Demà és molt bona la pel·li. Fills de puta. De puta! T'han dit tros de caca. Demà només tinc una hora de classe, que no serveix per res. Hola, que como vols yo. a mi mitja. Però tu Es empiezas. que al final voy al cine. Jo també. ¿Sí o no? Ah, vale, vamos Clar, juntas. però és que ja t'he explicat, l'Anna m'ha explicat un Pero argument queda con la d'aquest Gemma home, Sallares d'aquest para director hacer que plano. m'agrada. Es bueno, ¿no? Vale, a verla, va. Vas a fer campana, Què és ja. això? Perdona? Y No, ya. no et vas a fer campana, només 5 minuts abans de plegar. Ai, Pero me la ai, he hecho. ai, ai. No sé, que se ha puesto en serio ahora. Pues bueno. Que si entén, ¿Qué? que si entén en matèria. Yo qué sé. Si es por no ir a clase. Jo que gozo por ¿Ah? nada. Esto está grabado, esto de no ir a clase. Ay, si es... Si no es por no ir. Últim macarró. Xananan. Mira, Xananan. mira, espera, que no he vist bé. No. Hi ha l'últim macarró. No, prou d'en riure-se'n de The mi. last Últim tros de macaron. No. Hoy nos han puesto el Because- Bram Stoker. It's here. Show us the És last Joan, aquí, macaron. ja saps què és. El Bram Stoker. Avui no ens han posat el Bram Stoker al cinema. Que bé, no? Dràcula Bram Stoker. No l'has vist mai? No, no l'he vist. Això dèieu de mi? Estábamos, oye, ¿qué pasó? Estamos preocupados. Sí, sí, sí. Ah, ¿qué le pasa? ¿Se afecta? ¿Se peina? ¿Se ducha? Yo también iré. Oye, És com l'Eva, ja. què ha dit? Ah, Maria. Què ha dit? Què ha Per dit? què s'està gravant aquí? Què ha dit? L'Eva. Són com testimonis. Bueno, doncs no es pensa donar... Us recordo que em dic Eva i que tinc una poma. Quin moviment has realitzat? Perdona, soc Roger. No me lo creo, te quedan muchos años. Faré les coses al meu Va, aire va, i... esta poma. És un puto bala perdida. La poma? Va, va, va! Lo avisa'm a Què? les classes. Que se s'està acabant la cinta. Pela-la. Com si et pano? Eh? Un contrapicat. O un escorzo, no te m'aixeria Un pano de l'Eva amb la poma. Jo li he posat aquest nom. Sí, Un pano que m'he inventat. I aquest pano? És un... Ah, va fer Almodóvar. Ah! Però no hay Encara et mucho, falta eh? molt, també. Ja ve. D'acord. Com a mi. Això és un sanital. Vale, i ara tu estàs parlant la poma. Com es diu com estàs parlant la poma? Pepe. Si t'estic enfocant la cara i la poma no surt, què és? Un fora de camp. Molt bé. Ole! Molt bé, què més fem? La música. Què tindré com a premi? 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 T'has mirat aquest pit, Recordo que dic Cuélgalo en YouTube. Prefereixo que em facin altres vídeos, com per exemple... Del YouTube de... YouTube o no YouTube? YouTube o no YouTube. De un vídeo de que me ha pasado, ¿sabes? El de... El Bob el Silencioso, que es director también. Que habla del guión de que quiso hacer de Superman. ¿Lo has visto o no? ¿Lo has visto también? Oh, qué bueno. Encara mola. Y acaba con Recordo que em dic Eva la i peli que tinc más una poma. surrealista que ha hecho. Com portem un procés de poma? No ho creo, te quedan És que no en sé. Y salir de araña. Calar la poma. Què? S'està acabant la cinta. Pela-la. Format una vida llarga i longitud. Recordo que em dic Eva i que tinc una poma. Un contrapicat.